Jo m'imagino que un poc com tot el món de la nostra edat, no? Jo vaig néixer als anys 60, primer part de la meva vida doncs, la vaig viure sota el franquisme, on era molt difícil aconseguir informació. Jo, a més, des de València, doncs una figura com Carrasco quedava lluny, si ja quedava lluny, jo què sé, Lluís Companys ja quedava lluny des de València, doncs imagina't, no? I el vaig conèixer al principi, al final del franquisme, quan van començar a interessar-nos un poc per totes les figures que havíem patit durant aquella època. Jo també tenia bons amics, l'Ernest Sena, que estava en l'equip de la democràcia cristiana, i aleshores crec que ell em va passar una primera biografia, un primer llibre, i va ser aquell moment, no? Descobrir tota una part que no coneixíem, que també perquè, i això m'agrada comentar-ho sempre, perquè el franquisme ens robava fins i tot la nostra capacitat de pensar per nosaltres mateixos, no? Pensàvem en antifranquista una mica naïf i una mica massa propagandista, diguem així, i això ens obligava a vegades a que figures que no encaixaven en els perfils habituals se'ns quedaren una mica lluny. Personatges com Carrasco a mi m'han influït molt, i recorde perfectament en aquell moment, m'han influït molt en aquest sentit d'acceptar la diferència i de creure en la possibilitat de bastir ponts entre gent d'idees diverses. De nou, en aquella època jo era molt d'esquerres, i aleshores, diguem, un polític de dretes, que diríem ofuscadament, doncs no encaixava en el perfil, no? I quan descobries gent d'aquella generació, que a més van haver de viure situacions molt diverses, clar, Carrasco es va haver d'exiliar 2 vegades perquè aquí tampoc podia estar bé, no? I no podia estar bé amb Franco, però tampoc podia estar bé amb els anarquistes. Bueno, quan veus aquesta complexitat vital, sí que a mi m'impressiona molt, com diríem, la capacitat de navegar fermament o de tindre un rumb clar enmig d'una situació tan difícil, no només ideològicament, sinó personalment, no? Jo m'imagino que viure en aquella tensió tan gran no devia tindre res de fàcil, i això sí que m'ha influït, no? Ser més empàtic, creure més en la necessitat d'entendre'ns, no? De parlar, de dialogar. El seu llegat jo crec que passa per aquí, passa per aquesta capacitat d'entendre's, de bastir ponts, d'acombollar gent d'idees diverses, però especialment en aquests moments que jo estic molt preocupat, perquè crec que a Europa s'està donant unes condicions molt difícils, molt complicades, crec que el llegat que ell i la democràcia cristiana tradicional ha representat, aquesta democràcia cristiana que va fabricar Europa, que va inventar la necessitat d'una Europa unida, una democràcia cristiana absolutament compromesa amb la democràcia, contrària al feixisme, doncs això avui és un llegat que hauríem d'estudiar i que hauríem de reivindicar molt, perquè per desgràcia estem vivint un moment que tant l'extrema esquerra com sobretot el perill de l'extrema dreta estan intentant atacar aquest espai central que gent com ell i la seva generació i la generació posterior, la generació de la immediata postguerra, aquí a Catalunya també, molt clarament, no? Doncs van saber bastir i van saber enfrontar-se a aquest fil tan prim pel qual a vegades ens toca passar i que tan difícil és de trepitjar.